Val, doncs, si em permeteu, bon dia. Mireu, vaig a intentar argumentar que hi ha un fals dilema entre les explicacions evolucionistes i les influències socials, que ve del fet de que treballen mètodes diferents, ve del fet de que tenen terminologies diferents, tenen objectes d'estudi diferents, i ve del fet, el repte més gran, de que no tenen un objecte d'estudi en comú, no l'han trobat fins ara, l'objecte d'estudi en comú. Val? En el desenvolupament del seminari d'avui, el que faré és parlar del meu acostament personal a la temàtica, sense parlar massa de mi, almenys perquè entengueu les dificultats quan treballem transdisciplinarment, les dificultats d'enteniment que tenim i com els dèficits els trobem a totes les bandes de les branques de ciències socials. Els dèficits estan moltes vegades en els prejudicis, d'altres vegades en falta de coneixement, d'altres vegades també en un suposat, que deriva d'això, de prejudici i falta de coneixement, una suposada superioritat d'una branca sobre l'altra. Normalment la superioritat sempre la defensa aquell que la té, és a dir, normalment acabem defensant superioritat de la branca que nosaltres conreem i realment el que no compartim és un mètode científic únic. Per tant, jo crec que aquí està la gràcia de les coses i crec que estem avançant la ciència perquè no compartim encara un mètode d'estudi o un mètode científic en comú. El que estem fent és desenvolupant al màxim dues branques de coneixement o dues maneres de veure la societat que ens estan enriquint moltíssim. Per tant, jo crec que quan hi hagi una confluència, quan trobem objectes d'estudi que siguin interessants per a totes dues bandes, ja serà una cosa molt, molt interessant. Val? El tema és que, evidentment, les explicacions són molt complexes quan tu intentes treballar diferents camps, treballar transdisciplinaritat. Val? Vaig a parlar-vos d'aquesta experiència meva. Vaig a parlar-vos de si la teoria evolucionista versus teoria sociològica, però una miqueta que entenem que en el desenvolupament mental no estem tan lluny, d'acord? Parlem de dilema o dilemes. Després us introduiré el darwinisme social, neodarwinisme social i l'evolucionisme social, que aquí l'evolucionisme social no té apenes qui el treballa. Poca gent en psicologia evolucionista crec jo que treballa l'evolucionisme social, però des de la macrosociologia al nostre país no hi ha gent que conrea l'evolucionisme social, diria jo. Després parlem de la sociologia i el mètode científic per entendre les dues formes de procedir en el raonament mental en sociologia, que és la inferència inductiva i la deductiva. Raonarem que des de les ciències naturals hi ha hagut un combat contra la inferència inductiva i jo intentaré defensar que és necessària encara la inferència inductiva. Intentaré defensar-ho i això serà fantàstic poder discutir. I després parlarem de les teories macrosociològiques, microsociològiques, perquè això ens durà la visualització de temàtiques que estan també molt relacionades amb l'evolucionisme. La necessitat de fer perspectives des de dalt i des de dins, o des de unitats, no? Unitats xicotetes. No? I finalment us parlaré d'un exemple, la reducció de la fecunditat, amb les preguntes de si hi ha un canvi actualment en la reproducció humana. Jo crec que es van avançar en dos seminaris, es va parlar de la teoria de la transició demogràfica. A mi m'agrada molt el tema, l'he treballat durant molts anys i vull donar una volada nova a aquest tema. Per tant, com que jo no vaig assistir quan vam parlar, també em vindrà bé que discutim sobre aquesta qüestió. Llavors es tracta de posar-nos la qüestió de si es tracta d'un canvi en la reproducció humana o es tracta d'un canvi en les decisions reproductives o es tracta d'un canvi en ambdues coses. Val? Per tant, començarem amb una necessària, crec jo, declaració d'intencions, i és que jo no sóc expert en aquest tema. Val? A mi m'ha embolicat el Ferran Suay, val? Perquè ens agradem molt com treballem cadascú, tenim una certa estima, ens mirem què treballa cadascú i ens llegim, però tenim incomoditats conceptuals, i aquestes incomoditats conceptuals ens serveixen per trobar-nos. D'acord? Hem trobat amb la discussió científica una manera d'enriquir-nos, llavors, i moltes vegades un malestar per no parlar de les mateixes coses o per referir-nos en termes diferents ens porta a una discussió molt interessant. Per tant,
ell és el culpable i jo sóc el que té un dèficit aquí. Val. Com entro jo en aquest tema? Val. Jo entro en aquest tema per primera vegada el 1995, val, com a conseqüència de la presentació de resultats de la meva tesi doctoral en una conferència a Stockton, al costat de Durham, Newcastle, sabeu, la regió del nord d'Anglaterra. La conferència o seminari es deia Difficult Births and Precarious Lives, Biological Perspectives on Stresses on Child. Val? Tenia una claríssima orientació de l'evolucionisme en l'evolucionisme social. Val? Jo venia de fer una tesi sobre els comportaments reproductors i havia estudiat en profunditat el cas del comportament reproductor de la burgesia de Nova França. Val? Nova França és una colònia que, aquí la teniu allà dalt, és l'origen del Canadà i és l'origen actualment del Quebec. Val? És, el Quebec és francòfon perquè va ser una colònia francesa. La colònia va durar des del 1628, que es funda la primera parròquia, fins al 1965, que els franco-canadencs, França, perd, no els franco-canadencs, França perd la colònia i la guanya Gran Bretanya. D'acord? A partir de llavors, les forces de poder europees en el continent americà canvien dràsticament. D'acord? Què passa amb la colònia i per què és interessant estudiar el comportament reproductor? En primer lloc, perquè tenen les dades, val? Tenen els registres, tots els registres parroquials intactes. Val? En els registres parroquials han fet un experiment que avui diríem Big Data, però quan ells van començar el 1965 era un registre de població, pura i senzillament, on han sigut capaços d'encaixar les línies individuals de totes les persones que han viscut el territori quebequès des del seu origen, des del 1625, les línies familiars, les línies genealògiques. D'acord? Treballen en aquests tres nivells. De manera que tu treballes biografies i cicles de vida, pots treballar cicles familiars, val? I pots treballar també genealogia, genètica de poblacions. De fet, al Quebec hi ha estudis molt interessants de genètica de població perquè, com sabeu, és una població que deriva d'un pol genètic molt, molt, molt escàs. Val? Amb poca gent es va fundar la colònia i hi ha regions que venen de 4 o 5 famílies de fundadors. D'acord? I això ha fet que sigui un lloc especial per al tema de l'estudi de malalties de transmissió genètica i casos rars. Val. El fet de que tinguin aquests registres, el fet de que hagin tingut una tècnica des del 1965 de poder linkar, de poder relacionar tota aquesta informació, ha fet que avui en dia es pugui estudiar el comportament reproductor d'una població. Val? El que vaig fer jo l'any 1989 va ser abordar l'estudi de la població burgesa. Val? Per comportament reproductor em referisc a que es tractava d'un estudi només de demografia, i com era demografia del passat, demografia històrica. Val? Però també es donava la paradoxa que com era demografia en dades de registre públic, pues era de lo més contemporani que hi havia en aquell moment. L'any 89 podíem comptar amb molts pocs registres de població i este era un registre de població universal. Val? Què vaig fer? Vaig estudiar el comportament reproductor mirant les típiques taxes de fecunditat, taxes de fecundabilitat. Taxes de fecundabilitat són aquelles que calculem quan no hi ha un control de fecunditat, és a dir, quan la gent no practica un control de fecunditat, que és la majoria de les poblacions del passat, i llavors es mira l'interval que passa des del casament fins al naixement del primer fill. I és, en certa manera, una mesura de potencialitat de la fecunditat, se li diu fecundabilitat, d'acord? Aquestes taxes s'utilitzen sempre que sapiguem que no hi ha control de la fecunditat, perquè en les poblacions estrictament catòliques, i el cas de Nova França, la reproducció i la sexualitat començaran al mateix temps el dia del matrimoni, d'acord? Hi havia un estricte control social, de manera que ningú se'n passava les lleis religioses, ningú se les passava per dalt, d'acord? Llavors, què trobem? Trobem que hi ha una relació molt gran entre mortalitat infantil, fecunditat i un fet extraordinari, i és que en les famílies burgeses les dones recorrien sistemàticament a les nodrisses per alletar els fills. Val? I en fer aquest recurs sistemàtic a les nodrisses, el que feien és que a la menorrea postpart, que deriva del fet de l'alletament,
que el que fa és la glàndula pituitària l'adormix, d'acord? L'adormint la glàndula. Llavors el que feien era trencaven aquesta menorrea. Llavors el sistema reproductiu, la fecunditat començava de nou. Val? Esdevenien fèrtils de nou. Llavors els intervals genèsics eren molt curts entre ells. D'acord? Molt, molt curts entre ells, entre els xiquets. De manera que tenia una fecunditat elevadíssima, molt, molt, molt elevada, comparable a la fecunditat de les uterites, que és un grup religiós, etc. Val, dit això, el que lligàvem era un sistema reproductiu on tots els components del sistema reproductiu, mortalitat infantil, mortalitat adulta, fecunditat, fecundabilitat, el matrimoni, etc., etc., tot estava lligat en un sistema, d'acord? Val. Quan acabem la tesi, pues, estava fent una estada a Durham, a la Universitat de Durham, i em conviden a anar a un seminari sobre evolucionisme social, pur i senzillament. Les preguntes eren diferents a les que jo em feia. Era si les estratègies de les mares canviaven en els fills i en les filles. Les preguntes d'investigació eren tan diferents que jo, hi havia un moment que dic, jo sí, què faig, no? On he caigut? Val? De manera que jo faig la meva presentació i va haver en la classe, en aquella classe, hi va haver dues persones que van dir això quina classe de treball evolucionista era. Evidentment, era una pregunta retòrica, el que estaven dient és que això no era evolucionisme de cap de les maneres. Val? Però va haver gent que va dir, ostres, que interessant, fent un estudi, un sistema, i estudiant tots els components, resulta que tenim més informació per a fer evolucionisme social. Val? Clar, a mi em va despertar aquesta curiositat. Tots tenien el mateix nivell intel·lectual, no? Però uns tenien la capacitat de veure que això portava informació en la que alimentar-se i altres van veure que allò els movia massa la cadira, no? Allò era massa dificultós per a ells d'entendre, val? De manera que sense saber-ho jo vaig caure en el tema de l'evolució social, de l'evolucionisme social, vaig començar a llegir i vaig veure que sí, efectivament, que mos feien preguntes diferents, però que tenia molt clar una cosa, i és que en l'acumulació de coneixement, des de la perspectiva demogràfica, inclús sociològica, ajudàvem nosaltres a l'evolucionisme, i en l'acumulació del coneixement que jo estava llegint de l'evolucionisme social, per exemple, en temes de consanguinitat, jo no era capaç d'entendre la consanguinitat, que és un tema que en l'evolucionisme social s'estudia molt bé, en genètica de poblacions, no era capaç d'entendre'l si no anava a veure les estratègies familiars de la consanguinitat. Val? Si no estudies les estratègies familiars de la consanguinitat, no entens per què perduren en el temps. Senzillament les veus en el seu efecte, en el seu efecte genètic. Val? Val. I l'última part de l'entrada en el tema és que ens trobem Ferran Subay i Olga Mayoral, i comencem a debatre sobre temes interdisciplinars. Val? Jo ahir estic en minoria, perquè ells dos venen de les ciències naturals, val? I ells dos tenen un coneixement molt gran de l'evolucionisme, d'acord? Però el fet de trobar malestars epistemològics entre nosaltres i conceptuals ens ha creat aquest repte de treballar conjuntament, de fer-nos preguntes, etc etc. I sé que ens estem alimentant conjuntament. Val? Val. Mireu, teoria evolucionista versus teoria sociològica. Dilema, dilemes. Val? Val. Fixem-nos bé, quan parlem de selecció natural, el que estem dient és que mitjançant un procés gradual no aleatori, val? Pel qual els patrons biològics esdevenen més o menys comuns en una població, val? Nosaltres, com a funció d'una reproducció diferencial, el que fem és passar els caràcters heretables d'una generació a l'altra. En tota població entenem que les generacions evolucionen d'aquesta manera. D'acord? Val? En aquest procés de selecció natural hem inclòs la idea de conflicte i cooperació. Val? I la va incloure Arcadi Navarro en aquest mateix seminari. D'acord? Fixeu-vos que quan nosaltres parlem de la reproducció social, intervenen processos biològics, demogràfics, socials, econòmics i culturals que possibiliten l'existència de la pervivència d'una societat, institucions, relacions socials, etc. etc. Val? Entenem que les dues coses estan imbricades. D'acord? No podríem entendre que vivim en un món estrictament biològic. D'acord?
ni tampoc podríem entendre que vivim en un món en què la biologia no té res a veure, en absolut. Després parlem de lo inorgànic, que també és una, és una component que val la pena tindre en compte. Val? Encara hi farem una petita menció. Val? El conflicte evolutiu com a principal font de la diversitat de la vida. D'acord? Ni equilibri, ni bondat, ni bondat, ni ordre. Desmitificant la natura per poder entendre-la és una de les frases que va utilitzar Cadí Navarro també en aquest seminari. Val? Nosaltres en ciències socials parlem, i en sociologia, parlem de conflicte social, tenim paradigmes crítics i no crítics de l'ordre i del conflicte. És a dir, que assumim paradigmes que entenen que no hi ha conflicte, val? Són minoritaris, evidentment, per tant estem en un món d'ordre, on cada, diguem-ne, cada institució, cada comunitat, cada institució, cada... Per institució també podem mantenir la família, eh? El treball, etc, etc. Té un rol, té una funció. I això fa que la societat perdure, la societat es reproduïsca, etc, etc. Però inherent a la societat hi ha el conflicte social, val? I el conflicte social el definim per la lluita dels valors, estatus, poder i recursos escassos, val? Que tenen darrere processos de legitimació. D'acord? Val, entenem-ho d'aquesta manera. Si amb el món natural hi ha conflicte, val, evolutiu, perquè no tots tenen les mateixes possibilitats i lluiten per la reproducció, val, en el món social podríem fer el paral·lel de que hi ha el conflicte social seria... la manera de conservar l'estatus de generació en generació, és a dir, en una cursa per recursos socials, qui té la millor posició, d'acord? Darrere d'això hi ha tot un procés de legitimació, hi ha tot un procés de socialització mitjançant el qual les persones, els individus, el que fan és aprendre a viure en societat, aprendre les regles del joc i aprendre a fer eixa cursa, d'acord? Fixeu-vos bé que un paral·lel molt gran és quan preguntes a una persona que estudia filosofia, molts diuen això per a què serveix, d'acord? Perquè tenim dins del cap la necessitat d'estudiar per a fer la cursa i pujar esglaons socials i tindre més èxit social, d'acord? Fixeu-vos, aquests paral·lels són molt enriquidors, d'acord? I els processos de legitimació el que fan és senzillament, són estructures abstractes i mentals que el que fan és possibiliten que els individus assumisquen que la posició que tenen és la que li toca, la que els toca, més o menys, d'acord? I el que fan és perpetuar el sistema de classes o el sistema de relacions socials que existeix. En definitiva, els que estan al poder volen conservar-lo. Val? Aquesta seria la cosa. Val? El Ferran Suay, en el mateix seminari, parlava de la fal·làcia moralista, la idea que si X és desitjable, per tant, X és natural i existeix. Val? I en això referia a... per exemple, ell troba que feia referència a l'exemple de menjar carn, pot ser? Us en recordeu? Val? No me'n recordo si era este, però bueno, la idea està clara. Si una cosa és desitjable, per tant, li donem carta de naturalesa i existeix. Val? Bé, nosaltres tenim en ciències socials, fixeu-vos bé, diverses constriccions que no hi ha en ciències naturals. Una és que el subjecte és objecte d'investigació, lliurar-se'n d'un rol és impossible. Jo sóc investigador social i sóc al mateix temps membre de la comunitat que investiga, d'acord? Això fa que hi hagi una subjectivitat inherent en el procés d'observació. En ciències naturals aquesta subjectivitat juga un cert rol a l'hora de triar què estudies, a l'hora de en quin cas no et cases, a l'hora en quina cursa competitiva i de publicacions fas, però en l'objecte d'estudi per se no necessàriament afecta, d'acord? Una cosa inherent també és que l'ètica intervé. Allò que diem l'ethos individual, val, és inseparable i indestriable. Sempre el tenim aquí. Val? I juntament amb l'objectivitat, i això és molt important, la subjectivitat també és objecte d'estudi. D'acord? A què vos... Esto no solo pasa en ciencias sociales. Los psicólogos, ¿verdad? Entre ellos y nosotras,
éramos de ciencias sociales y nos pasaron a ciencias de la salud. Nos sigue pasando lo mismo, nuestro objeto de estudio es el hombre. Pero no pasa solo en ciencias sociales, en todas las ciencias de la salud, a veterinaria y tal, pero en cuanto al paciente es humano... Sí. Yo estoy incómodo cuando empre una etiqueta per referir-me a... Però són, diguem-ne, paradigmes que estan ahí. Estan ahí. És veritat que són més comuns en ciències socials, però evidentment sóc conscient que en psicologia també estan. ¿Vale? En els casos extremos hi ha les ciències dures que estudien roques o lo que sea, i les ciències socials, però diguem que les ciències de la salut estamos ahí casi en el lado de las ciències socials porque nuestro objeto de estudio, de investigación, también es el hombre, con lo cual, el sí. objeto... Exactament. I fixeu-vos bé que això, quan des de les ciències naturals parlem de que la subjectivitat també forma part del nostre objecte d'estudi, a part de l'objectivitat, allò que és objectivable i la subjectivitat, són dos components claríssimes en els nostres objectes d'estudi. Per part de les ciències naturals, ciències pures, hi ha una incomoditat, val? Perquè no treballen la subjectivitat. No la treballen i veuen que és complicat treballar la subjectivitat. Evidentment és complicadíssim treballar la subjectivitat, no? No és complicat avaluar un examen de desenvolupament? Val? No és fàcil corregir un examen test? Val? Com avaluem? Val? Intervé la subjectivitat del que corregeix? Evidentment, per molta maquinària estricta que facis en els criteris, sempre intervé, d'acord? Per tant, jo crec que corregir treballs, exàmens de desenvolupament, un és d'haver bo fent-ho quan fa 10, 12, 15 anys que ho fa, d'acord? Però no per això hem de deixar de fer exàmens de desenvolupament. Pues de la mateixa manera, no per això hem d'analitzar les subjectivitats. He fet al revés, perquè l'important és analitzar les subjectivitats i havia utilitzat l'exemple dels exàmens de desenvolupament perquè són estrictament qualitatius. Val? Llavors, el que m'importa és a pensar que hi ha una escassa comprensió dels distints nivells d'anàlisi, causes pròximes i causes últimes, com dia Ferran Suay. Val? Una és que podem, en ciències socials i en ciències naturals, podem parlar de diferents nivells, d'acord? Però si ho pensem com a dos objectes d'estudi diferents, d'acord? Val? Tenim també, aquests dos nivells romanen, com a dos objectes d'estudi diferents. Però si intentarem trobar un objecte d'estudi comú, també romandrien aquests dos nivells. Són indestriables, d'acord? Segona qüestió, la dificultat en la comprensió transdisciplinar de les dimensions que intervenen en la reproducció. És complex, eh? La reproducció és complexa. Vale? Intervenen moltes dimensions, val? I un dels reptes més importants que jo veig com a demògraf és la comprensió transdisciplinar. És complexa i crec que els que teniu exemples d'haver treballat interdisciplinàriament veureu que és complexa, cal una generositat mental, cal entendre que els conceptes no estan preparats per a llegir-se transdisciplinarment, per tant les terminologies també deriven, val? I ens cal un camí encara molt gran, d'acord? Per a poder fer coses així interessants. Aneu tallant-me, val? Aneu tallant-me, val? Pues això que dèiem abans, no? Com fem les mirades? Tu t'havies adelantat, d'acord? Fixeu-vos bé, en ciència i evolucionisme tenim diferents mirades, d'acord? Tindríem que les ciències socials abordarien la interacció, la part d'interacció que hi ha entre biologia i cultura, més la part de cultura. Val? I allí tindríem la psicologia, havia posat jo, la demografia també, i després en espais estrictament culturals, que no toquen la biologia, estaria la sociologia, l'economia, ciències polítiques, ciències jurídiques, etc. Val? Però, fixeu-vos bé, que encara que estiguen així, d'acord, i quan parlem de societats humanes, necessàriament han de poar d'allò que és efecte de la biologia. És a dir, no poden viure de manera abstracta sense veure la component biològica. No poden. Val? Una de les coses que ens posen molt incòmodes avui en dia és, en els discursos de gènere, les simplificacions que es fan algunes vegades. L'altre dia jo crec que algun n'esmentava alguna. Val?
que no tenen a veure o que no tenen, perdó, un respecte prou, científicament, prou rigorós respecte a definir les coses com són, d'acord? Perquè domina l'ethos fins a tal extrem que la idea de combatre les desigualtats de gènere està per damunt i això justifica que no calga que siguem estrictes en com utilitzem els termes. Evidentment, no es pot anar per aquí, d'acord? Perquè la ciència és un territori comú i si no el protegim de manera comuna, doncs ens eixiran esquerdes, d'acord? Les esquerdes de vegades són molt artificials. L'altra cosa molt interessant és, fixeu-vos com hem passat l'heritabilitat. En un principi, quan s'estudiava l'heritabilitat, es veien com dues coses, es veia els gens i l'ambient, no s'explicaven massa bé la influència uns en els altres i per tant, durant molts anys, van ser dues coses separades. Hi havia algunes interseccions, però durant molts anys van ser coses separades. Avui en dia sabem perfectament que en l'heritabilitat hi ha component genètic, hi ha component ambiental, i que les direccions són d'un cap a l'altre i de l'altre cap a una. Val? Cosa interessantíssima. Avui en dia sabem que en el nostre comportament fem canviar el que seria l'evolució, clar, en petit, a escala individual, a escala micro, d'acord? I que els genes ens fan canviar permanentment, els genes ens fan canviar permanentment. Per tant, ja és bidireccional aquesta relació, d'acord? Val. Val. Ara fem una referència al darwinisme social, val? L'evolucionisme social. El darwinisme social va arrencar en Spencer, que com sabeu és coetani de Darwin i fins i tot s'avancen algunes coses a Darwin, Galton i Haeckel, val? I el que fan és una adaptació a la teoria de selecció natural per a la transformació de les societats humanes. Interpretant el concepte darwinià de la supervivència del més apte, inherent a la reproducció biològica, com a supervivència del més fort. D'acord? Com sabeu, desgraciadament això ha sigut el niu de les ideologies nazis que amb l'eugenisme van desenvolupar tot tipus d'estratègies d'aquesta mena, d'intrusió, val? Intrusió. Segona qüestió també molt important és que el darwinisme social rebutja l'altruisme i la universalitat de la dignitat humana, d'acord? Avui en dia, implícitament, aquesta forma de raonament està, encara que sigui implícitament, és clar que aquesta forma de pensament és inherent a les teories neoliberals, a certs corrents de les teories neoliberals actuals, d'acord? I serveixen per justificar, legitimar certes polítiques, d'acord? Val? Justificar la idea que si un ha fet molts diners, per tant té molt de poder, és perquè ho ha merescut, ho ha guanyat i per tant des de la màxima posició en el poder pot decidir pels altres, d'acord? Això està present avui en dia, d'acord? L'evolució biològica en el darwinisme social és com una justificació de la política de desigualtat, i això és vist com una fal·làcia naturalista, d'acord? Passem a l'evolucionisme social, que té dues excepcions. Una és una subdisciplina de la biologia evolutiva, que jo crec que algú estarà més familiaritzat que jo en aquest tema, estudia els comportaments socials. L'altre dia parlàvem dels comportaments, behavior, d'acord? Que és curiós que en la traducció a les llengües llatines no sempre significa el mateix, tampoc significa el mateix behavior i comportament si ho fas des de la filosofia que si ho fas de... Val? I llavors és un concepte difícil d'abordar transdisciplinàriament. Val? I després també és una branca de l'antropologia social que estudia l'evolució de sistemes socials i estructures. D'acord? Coneixeu?
Coneixeu aquestes branques de l'evolucionisme social? Val. L'evolucionisme en sociologia. Val. Una cosa importantíssima és que en el moment en què naix la idea de Darwin, els moments en què naix la idea de que les espècies venien d'un continuum, d'acord? Tenia un origen comú i per tant tenia un continuum. Aquesta idea Darwin la té present en el cap o la té mentalment introduïda i assimilada perquè en l'estudi de les poblacions, Malthus i Spencer, es veia clarament que la societat britànica en aquell moment estava fent una evolució que no tenia precedents, en tots els termes. Fixeu-vos que es despobla el món agrari, es transforma absolutament l'estructura de la producció, d'acord? Estructura l'ordre familiar, es desestructura l'ordre familiar. Avui parlem de famílies desestructurades i possiblement estem més equivocats que llavors, al segle XIX, perquè les famílies van canviar, d'acord? Va canviar també el sistema de reproducció, va augmentar la mortalitat infantil, es van urbanitzar les ciutats rapidíssimament. Llavors, eren conscients Malthus, que va posar l'accent en la necessitat de tindre un ordre mental respecte a la relació entre recursos i el creixement de població, val? I realment va posar el dit sobre l'anàfora, ben posat. Doncs Darwin el que fa és parlar d'evolució en el segon, crec que és la segona edició de l'Origen de les Espècies, parla d'evolució, però no en la primera, perquè està imbuït d'aquesta idea, de la permanent evolució. Per tant, en Darwin, la idea d'evolució primària és la idea d'evolució social, d'acord? I no a l'inrevés com hem cregut sempre. I quan ell va observar com en diferents illes, en diferents zones geogràfiques, hi havia canvis molt grans entre unes i altres respecte a com estaven desenvolupades i com s'havien adaptat al medi, tenia dins del cap que hi havia una evolució natural com hi havia una evolució social. Val? Normalment ho fem al revés, d'acord? Però l'ordre de les coses és este, d'acord? Ell té la idea dins del cap de que l'evolució social és important. Evidentment, jo crec que tots aquells que tenien una miqueta de cervell al cap a l'Anglaterra del segle XVIII-XIX eren conscients de que hi havia un canvi molt gran i que estaven trencant en una societat tradicional. Segona qüestió, important en l'evolucionisme en sociologia. Les poblacions es formen mitjançant l'evolució com a resposta als canvis en el medi, també. La història d'una societat és clau a l'hora de comprendre la seva estructura present i la seva relació amb el medi. Evidentment, igual que amb l'evolució natural, d'acord? No entenem res sense anar al passat. Amb l'estudi de l'ADN, amb la descodificació de l'ADN, el que hem fet és un avanç exponencial tremendo respecte al reconeixement del passat. Val? Ha sigut sense precedents, d'acord? Val? Per tant, també en la història de la societat és clau comprendre el passat per entendre el present i la seva relació amb el medi ambient. Val? També el propi procés d'evolució és acumulatiu i evoluciona constantment. Val? I intervenen, fixeu-vos bé, intervenen, això és el que he llegit més interessant, perquè jo no sóc expert, us he dit, Per tant, podeu criticar. Intervenien l'evolució inorgànica, intervé l'evolució orgànica i intervé el que podríem nomenar evolució sociocultural o evolució social o evolució cultural només, d'acord? No ens fixem a l'etiqueta, però sí que és evident que quan parlem d'inorgànic sabem què és, parlem d'orgànic o biològic sabem què és i quan parlem de cultural o sociocultural o social jo crec que podem estar d'acord en què sabem a què ens estem referint, d'acord? En la inorgànica intervenen els processos químics, físics i de la formació de l'univers. Com sabeu, la Terra està en canvi permanent, d'acord? L'univers està evolucionant, està transformant-se. Després tenim l'orgànica, que és allò que es forma i es transforma, en l'evolució orgànica, allò que es forma i es transforma són les característiques heretables. Heretables o hereditables? Heretables, no? Heretables. Gràcies. I en l'evolució sociocultural, allò que ens transforma
i es forma, forma i es transforma, és la informació. No les estructures, les maneres d'organitzar-se. Exactament. Sí, tot això ho podíem posar dins del paraigües de la informació. Val? Fixeu-vos bé, quan nosaltres anem assumint les institucions socials, les regles del joc, com ens hem de comportar a la taula, com hem de tractar a un immigrant, com hem de comportar-nos a l'escola, com ens hem de comportar en una reunió de professors. Tot això, quan estem fent tot, el que fem és estar adaptant-nos a unes institucions. I ho fem perquè tenim una fluiditat, un flux d'informació necessari. O sigui, estem captant la informació necessària. Per tant, podríem parlar que sí que institucions, però també podríem posar les institucions dins de la idea d'informació, d'acord? Per simplificar al màxim, d'acord? I a mi això em dona moltes... em fa pensar moltíssim, ho trobo molt poderós això com a idea, que el que es forma i es transforma és la informació, perquè si fem el paral·lel amb la societat actual, des de principis, des de finals del segle anterior, evidentment és possiblement el període de la història on més clar és el paper de la informació i la tecnologia, o informació si voleu. Però des d'aquest punt de vista crec que no és forçar la manera de veure les coses si diem que la informació és realment l'aspecte clau en els processos d'evolució sociocultural. Allò que transmetem quan eduquem, la manera com passem la informació d'una generació a l'altra, és el que fa transformar les institucions, fa transformar les societats, d'acord? Però entenc que té un component provocador, eh? Veritat? Té un component així, que ens situa en una certa... Les característiques heretables, que serien l'ADN? Sí. Aleshores, i no hi ha impacte cultural... Sí, el que... El que ficaríem en la transmissió, en la informació... Aquí toques un tema molt important i és la necessitat d'aïllar les coses per a poder avançar-les. I evidentment la incapacitat que tenim encara de les ciències socials a estudiar el biològic, d'acord? Jo crec que ho tenen més resolts des de les ciències naturals que nosaltres. Per exemple, l'epigenètica estaria en medio de les dues últimes possibilitats. Jo crec que vaig emprar un dia en un dels dies de seminaris vaig comentar el tema de la transmissió generacional del divorci, que s'estudia des de l'epigenètica també, perquè s'ha comprovat que d'una generació a l'altra hi ha canvis. Això estaria relacionat que és un familiarment és un event traumàtic, és un event que canvia moltíssim i després influencia la conducta dels individus i per tant això també fa despertar uns canvis en els gens. Jo estic simplificant molt però crec que la cosa va per ahir. Ajudeu-me que esteu més familiaritzats amb l'epigenètica, però crec que la cosa va per ahir. Almenys això, el Paul Amato ho veia així en l'estudi de la transmissió generacional del divorci. En l'evolució orgànica, a veure, perdoneu, què em trobo, què m'he passat? Sí, aquesta és la segona diapositiva de l'evolució i la sociologia. En l'evolució orgànica, les característiques heretables constitueixen el mecanisme conductor de la descendència a través de les generacions. En l'evolució sociocultural, el mecanisme conductor és l'aprenentatge, que es conserva per mitjà d'institucions, tècniques, mitjans de transmissions de la informació, etc. I en l'evolució biològica, això és una cosa contrastada, molt, molt interessant. Quan una espècie esdevé distinta, esdevé també separada per a sempre. D'acord? Mentre que en l'evolució sociocultural, el contacte amb altres sistemes socioculturals permet l'adquisició de noves estratègies i potencialment les adaptacions favorables seran adoptades a través de diferents sistemes socioculturals.
Això fa una gran diferència. Dona lloc a la convergència a llarg termini de tecnologies, institucions, ideologies, creences, allò que fa més eficient la societat, i després parlarem de què és el que vol dir que una societat sigui eficient, perquè ens ho podem preguntar, d'acord? I allà tindrem un exemple de com el viatge ideològic a l'ethos està sempre present, d'acord? Val? Per tant, hi hauria una certa convergència amb com les societats estan derivant, i dins les societats els individus responen als canvis en els medis naturals i socials. Vale? I ara responem a això. Val? Què seria que una societat és eficient? Per què unes societats copien sistemes, institucions d'altres societats? Però copien perquè és eficient o per una qüestió d'autoritat o de voler-se? Pot intervindre. Autoritat per en la cursa als accessos als recursos, igual que hi ha conflicte social, conflicte entre societats, sí. També, però imaginem que la línia d'ella també imposició des del centre de la perifèria de model. Molt bé. No tant còpia voluntària del model, sinó imposició del model. Molt bé. La rèplica. Veus? Així tenim inherent el paradigma del conflicte i és evident que està ahí. Bé, fixeu-vos com el conflicte el fem servir per explicar això, però també podríem utilitzar, val? Una idea que no és que nega el conflicte, podria ser que, per exemple, quan una societat esdevé vivible o produeix benestar al màxim de persones que l'habiten, d'acord, podríem pensar-ho, llavors és motiu d'altres societats per copiar-la. Hi ha conflicte inherent ahí, d'acord? I no tots tenen la mateixa possibilitat d'arribar a ser eficients, per tant hi ha conflicte inherent. Però sense negar el conflicte, podríem pensar que una societat és eficient si una gran part de la gent que l'habita té els mateixos accessos als recursos i té el mateix benestar, d'acord? Això seria, val? El que avui diem una societat saludable, el que avui diem una societat desenvolupada, etc. Però això és un concepte purament social, això no existe en la naturaleza. Absolutament. No, no, es absolutamente social, absolutamente. Después puede intervenir lo biológico y hacerlo más fácil, menos fácil, ayudarle, no ayudarle, pero es un constructo social, evidentemente. Y funciona, funciona, está muy presente hoy en día, está muy presente hoy en día en las nuestras estructuras mentales, ¿de acuerdo? A ver, ¿on voldríeu anar vosaltres a viure? ¿Aniríeu a viure en un país que no té sanitat? ¿Aniríeu a viure en un país que no té educació pels fills? Val? Aniríem tots a Dinamarca. I si fas pensar, pues, Noruega, val? Per tant, els nostres esquemes mentals estan funcionant també des d'esta perspectiva, d'acord? Val. Necessari parlar de sociologia i mètode científic perquè amb les ciències socials no hi ha teories rodones, predictibles, com en ciències formals, que poden provar absolutament totes les premisses que tenim. I llavors tenim un mètode científic més complex. Més, però moltíssim, infinitament més complex. D'acord? També hi ha moltes més dimensions i moltes vegades aïllar els components d'un procés o d'una cosa observable és tan artificial que finalment no obtens res si no has tingut en compte el context, no has tingut en compte més d'una dimensió a la vegada. La qual cosa fa el repte molt complicat. Val? Parlem que en l'anàlisi de realitat social hi ha observació, hi ha semi-experimentació, val? La gent d'estadística li encanta parlar d'experimentació. La gent d'estadística, perquè creuen que això és un grau més cap amunt. I clar, com sabem que si augmentem el grau de semi-experimentació, d'experimentació, estàs d'acord, no? Si augmentem el grau d'experimentació... La companya de la psicologia, que és del departament on diu el doctorat, que és estadística aplicada. Ella serà molt experimentalista.
I clar, fixeu-vos bé que al darrere hi ha una lluita que si ets més experimentalitzat, si tens més grau d'experimentalització, rebràs més diners, tindràs la possibilitat de tindre un laboratori, això és així. A la Universitat de València està passant. Estàs investigant mucho, te falta aquí un físic de tenir... Que me lo digas. No, perquè diga, yo solo necesito un laboratorio. Sí, però siga com siga... Un laboratorio que no podrá medir la residencia, però sí, però siga com siga, ell té recursos, està considerat experimental i en ciències socials no. No és un descrédito. O sea, lo experimental es un descrédito. Porque, porque quiere ser teórico. Claro. No, quiere ser, no, porque es, ha conseguido ser. No, yo por poner un poco, porque creo que no hay ciencia dura. No, no, jo estava simplificant, evidentment. Estava simplificant. Mentre uns lluiten per ser, semis, per ser molt experimentals i per tant lleven l'aparell semi, a veure, la cosa és tan clara com que quan els estadístics parlen de ciències experimentals, d'experimentalisme, és perquè utilitzen, utilitzen indicadors que extreuen de grans matrius de dades per a aplicar a poblacions o aplicar a altres matrius de dades i veure els canvis que això comportaria. Val? Però això no deixa ser semi-experimentalització. Ningú agarra els individus, es talla per la meitat i diu, a veure, com es mouen. I de fet, l'experimentalisme en ciències humanes jo crec que es va acabar en l'eugenisme. Val? Almenys en demografia ho tenim això claríssim, fins on s'arriba i on no. Per tant, el concepte semi-experimental no és, no és tan, tan dolent. Però com que nosaltres necessitem en ciències socials provar que som experimentals perquè ens donen més crèdits i poder tenir un laboratori i que ens el paguen perquè tenim menys experimentalització que ciències polítiques a la Universitat de València, doncs ens va bé parlar d'experimentalització. Però fixeu-vos bé que no és un concepte estrictament polític. Mentre que els teòrics, els físics teòrics, diuen, ei, a mi no em parles d'experimentació perquè jo en un paper ja funciona, val? I la meva tesi és mitja pàgina. Val? Ara tu fes una mitja pàgina en ciències socials, val? Per tant, és el coordinador del programa de doctorat, el coordinador del programa de doctorat et suspèn definitivament. Val. Segona qüestió importantíssima, val? Anàlisi de dades estadístiques i causació. D'acord? En tècniques quantitatives, les grans matrius de dades ens permet dir que per a una població que tenim controlada, per a la qual hem registrat diferents informacions d'un moment o al llarg d'un període, d'acord? En una societat concreta i d'uns individus concrets que representen una part de la societat, val? Podem inferir que hi ha una certa predictibilitat potencial, és a dir, que podem dir que hi ha una certa causació, eh? Una cosa produeix una altra, d'acord? I després ho veurem en més detall, d'acord? I també en el mètode científic està l'anàlisi de dades qualitatives. Textos, discursos, anàlisi de discurs, val? L'anàlisi de discurs per una banda i l'anàlisi textual per una altra, perquè imagineu que vosaltres vol fer cadenes semàntiques per a utilitzar el recurs d'uns termes o la freqüència d'uns termes en comptes d'uns altres amb un discurs perfecte. Hi ha una branca d'anàlisi qualitativa que es dedica a fer estadístiques sobre textos, l'anàlisi textual. I l'anàlisi de discurs combina diferents paradigmes, des del freudià a paradigmes més de conflicte, més neoestructuralistes, jo crec que el neoestructuralisme també podríem parlar, que està influenciant molt l'anàlisi de discurs, i finalment l'anàlisi de la sociologia crítica, que està interferint molt l'anàlisi de discursos. Val? Fixeu-vos bé com tot això forma part del mètode científic inherent a la sociologia, d'acord? Va, endavant. Val. Bé, amb la discussió Popper i Kant, que va ser importantíssima en l'últim terç del segle passat, sabeu que es va provar que la inferència deductiva era molt superior a la inferència inductiva, val? Evidentment com a forma d'inferència, doncs és més completa la inferència inductiva. La inferència deductiva, perdoneu. En la inferència inductiva, la conclusió es recolza en les premisses, però aquestes, en el millor dels casos, només la fan probable. D'acord? És a dir, que nosaltres tenim unes premisses al cap i el que podem fer al llarg de l'acumulació d'estadístiques, de coneixement, podem dir que es fa probable la premissa.
però mai podrem dir que es fa predictible la premissa o que es prova del tot la premissa, d'acord? En una inferència inductiva, les premisses són obtingudes per la generalització després d'una acurada i continuada observació de casos repetits. És a dir, com més gran és el nostre paquet estadístic, a més poblacions, a més societats fa referència, a més individus dins les societats, més variables conté, val? Com més gran és això, més és la possibilitat nosaltres de fer una inferència inductiva, d'acord? O de fer una generalització, d'acord? Val? Hi ha la idea implícita, val? De que el que ha succeït fins a un moment concret, val? Només és un cas particular d'una llei general de la naturalesa, que no admet excepcions. O sigui, hi ha l'intenció d'emular que el comportament social també pot obeir a lleis generals, d'acord? I fixeu-vos bé, perquè farem referència a la idea de la transició demogràfica i tot això eixirà de nou, d'acord? Val? Tot això eixirà de nou, és a dir, que quan les primers demògrafs van començar a tímidament parlar de que hi havia una transició demogràfica, no li vam voler dir llei, li vam dir teoria de la transició demogràfica, però que hi havia implícitament a intentar trobar una llei natural, o el més semblant possible a les lleis naturals, d'acord? Que fora magnificent i que pogués explicar moltes coses, d'acord? I en el problema de la inducció, ja ho diu Popper molt bé, és que emprem la inducció per a justificar la inducció. En certa manera, manca lògica i manca validesa, d'acord? Però això no fa que la inducció, com a mètode d'inferència, sigui utilitzat, ens dona una gran acumulació de coneixements, d'acord? I que amb la millora de l'observació i del recull d'informació no puguem utilitzar la inducció per augmentar el nostre coneixement de l'observació o l'observació social. Val? La inferència deductiva és la inferència per la qual afirmem la veritat d'un enunciat partint de la veritat d'enunciats coneguts. És a dir, només aquelles hipòtesis plausibles les podem portar a comprovar. D'acord? Per tant, tenim un coneixement cultural previ que és el que ens permet fer una hipòtesi plausible. D'acord? Val? Si no tinguem aquest coneixement cultural previ de coses conegudes, la inferència deductiva no tindria èxit, perquè podríem estar relacionant coses que no tenen relació. El que està passant al Big Data avui en dia és que s'ha perdut la força de la teoria, perdoneu, has perdut la força de la teoria, o almenys jo ho veig així, perquè si tu relaciones dues variables o tres variables sense tindre una idea de per què actuen com actuen, pots arribar a la conclusió de que els cotxes rojos produeixen accidents. Val? I això és un enunciat clar d'anàlisi de Big Data. Vull dir, no m'estic inventant res. Els cotxes rojos produeixen més accidents. Tenim més accidents perquè la gent conduís cotxes rojos com ser més... Veus? Veus? No, però ell necessita la teoria. Perquè si no, un cotxe roig per què ha de produir més accidents? Res. Clara. Ah. No, però si tu tens la variable de quins cotxes tenen més accidents i agafes la de color, la de color te dona una correlació positiva amb més accidents, doncs dius, els cotxes rojos s'han trobat l'explicació. Sí, no, no, saps? Però hi ha una tercera variable que correlaciona amb els dos, que és que tipus de personalitat compra un cotxe roig. Exactament, vale? Per tant, necessitem això. I fixeu-vos bé que només hem arribat a assimilar a 100% de que necessitem enunciats coneguts i per tant només podem fer hipòtesis plausibles a partir de la construcció cultural, del coneixement acumulat que tenim, hem arribat i ho tenim molt clar avui en dia amb el Big Data, perquè és capaç de relacionar coses absurdes. D'acord? I una vegada relacionat coses absurdes, estem fent un procés a la inversa i és buscar, buscar qui conduïs cotxes rojos. Evidentment, el que no tenim és la solució, però tenim senzillament una relació, val? Una regressió que ens diu que amb més cotxes rojos, més accidents. Val? Ja està. Val? Per tant, importantíssim, la cultura, el coneixement previ que tenim per anunciar les hipòtesis. Val? En inferència conductiva, la ciència és concebuda com un progrés que té les següents passes o següents etapes. Hipòtesis plausibles, deducció d'una conclusió, val? Falsació i eliminació d'hipòtesis falses. D'acord?
Això és el que... I això en sociologia es fa només a través d'estadístiques. No experimentem amb persones, encara no. Val? Per tant, només es fa a través d'estadístiques que jo sàpiga. Val? Alguna cosa s'ha fet en discursos i anàlisi textual, val? Però principalment es fa en estadístiques, eh? I sí que podem emplear la inferència deductiva. Però ja dic que és majoritària encara la inferència inductiva. Sí. Vale, aquí la pregunta és, quan, no, estàs apuntant a la, estàs apuntant a una cosa clau. Són experiments, fins a cert punt són experiments, perquè el que estàs fent, bueno, tu no estàs canviant la naturalesa de la persona. D'acord? Sí, molt bé, molt bé. D'acord, d'acord. Sí, sí, per favor. Molt bé, molt bé, molt bé, molt bé. Pero yo entiendo que se habla de experimentos y reúnen las condiciones para hacer un experimento. Luego ya lo haces con personas, con animales o con lo que quieras, pero lo que define un experimento es que estén controladas las condiciones en las que tú vas a trabajar. Y el objeto del experimento es otra historia. No, pero claro que es la metodología del experimento. Pero en humanos con muchas mayores limitaciones que en animales. Le llamamos experimento también, ¿vale? Pero no hay intervención, ¿de acuerdo? Esa es la diferencia, ¿vale? Por lo tanto, yo sí que voy a rectificar. Yo ahora hablaría que la experimentación en personas, la experimentación en sociedades, no té ese component que sí que té la experimentación. No, pero también lo hay. En quins termes? Porque ahí sí que la meva ignorancia... Nosotros con humanos lo que hacemos es distinguir siempre, claro, primero para pedir los permisos, para pasar por el comité ético, para todo, si se trata solo de evaluar, experimentalmente o no, tienes que contar cómo lo harás, o de intervenir. Claro, cuando hay intervención los controles son mayores aún. El máximo rigor es lo que se llama un ensayo clínico. Un ensayo clínico tiene, que no sé quién lo decía el otro día, si era Ferran o quién, no me acuerdo. No me puedo acordar qué profesor era, bueno, da igual. Claro, se pueden hacer barbaridades. Hombre, siempre puede haber un loco que se pase por el forro todo. La reglamentación de la universidad, la de España, la de la Comunidad Europea, puede haberlo. Pero vamos, yo hasta ahora no he conocido ningún loco así, no. Normalmente cumples las cosas y conforme te lo han autorizado lo vas a hacer en todos los sentidos. Y se hace. Entonces, eso es intervención y eso es experimentación. El caso extremo es las personas que participan en un ensayo clínico sabiendo que lo es, obviamente, para que se experimente con ellos un fármaco nuevo, para una enfermedad que de momento no tenemos solución, ¿no? Entonces ellos dicen, ya sé, ¿cómo no tengo solución con lo que hay? Soy sujeto experimental total. Entonces ahí... Sí, bueno, sí. Que es un mundo complejo, pero existe, claro. Sí. Hi ha experimentació, llavors jo corregisc, hi ha experimentació, sí, i jo no soc del tot sensible, perquè no he treballat mai en això, però sí que hi ha experimentació, hi ha intervenció, també ho veig, que hi ha claríssimament, val? I el tema interessantíssim així és veure les implicacions que això té també amb la intersecció biologia-cultura, salut, etc. Sí, digues. Sí, sí que hi hauria intervenció, sí. No sé, simplement que el canvi és la condició a un subjecte. Això seria la condició de què? A veure, aquell experiment d'aquest professor americà que va... Sí, val? Sí, un A mi no m'importa com... Sí, a mi no m'importa... Sí, però... Estatus de carceleros a uns i altres de presoners. Però per a tot, tens que ponerlo en antecedents.
En Europa acaba de terminar la Segunda Guerra Mundial y se están descubriendo todas las barbaridades que han sucedido, que no todo el mundo las sabía, ¿no? Bien, entonces empieza el proceso de Nuremberg y todo esto. El mundo académico queda chocado, en shock. ¿Por qué? Porque hasta ese momento la nación más desarrollada del mundo, en todos los sentidos, en ciencias puras, en filosofía, en lo que quieras, es lo que ahora es Alemania, ¿no? En el centro de Europa. Hasta ese momento la mayoría de científicos piensan que el desarrollo es lineal. O sea, siempre vamos sabiendo más cada vez y eso hace que la humanidad prospere, vamos hacia adelante, ¿no? Bien. El descubrimiento de todo, o casi todo lo que había pasado con el nazismo en Europa implica una ruptura casi biográfica. Es decir, no siempre vamos hacia adelante, ¿eh? Cuidado que saber más puede ser peor, porque se puede utilizar para el mal. Entonces, en ese contexto de reflexión y tal y cual, en Estados Unidos hay dos profes, uno un poco primero, otro un poco después, que montan dos experimentos con alumnos buenos, de dos de las mejores universidades de Estados Unidos, de la Ivy League, o sea, estas cinco que valen un dineral, o bien eres un superdotado, o tus padres son ricos, tal. Bien, pues de los, digamos, las familias más, no sé cómo llamarla eso, más brillantes económicamente o realmente o así, pues sus hijos son seleccionados y aún más les pasan cuestionarios para screening, para detectar que no tengan patología mental, o sea, están bien. También son ricos y bien espabilados de cabeza. Y con esa muestra, es decir, cogiendo lo mejor de lo mejor, prueban, o sea, el objetivo de mostrar que cualquier persona, ahora te contaré el experimento, cualquier persona en una situación similar a lo que pasó con mucha población normal de lo que ahora es Alemania, es capaz de hacer la barbaridad más grande que se te pueda ocurrir sin límite. Porque si esos experimentos, que hoy serían ilegales, no los podríamos hacer, pero se hicieron, hubieran sido reales y no un experimento de dos profes de psicología, la muestra estaría muerta. Lo que pasa es que, claro, el estudiante tenía un botón y tenía un tío detrás con prestigio, con una bata blanca, que decía, dale más, dale más, y decía, hombre, ¿qué funciona? No, esto está organizado, yo sé por qué y para qué, dale. Y dale, que si eso hubiera sido verdad, el tío palma. Pero no era verdad, era un experimento. Era un experimento de que uno simula, es lo que dice ya el doctor de bata blanca, que se te dirige el experimento. El sujeto experimental está con el director del experimento y hay un cristal y detrás del sujeto experimental, que tiene que juntar palabras y hacer pues, unas frases o lo que sea. Entonces, la regla es que cuando falla, tiene que darle una descarga eléctrica. La descarga va subiendo conforme más fallos tenga. Eso está preparado para que el otro, que es un actor, realmente no recibe corriente, pero sin duda que cada vez lo tiene más y cada vez va teniendo más fallos. Entonces, la historia del experimento es demostrar que se superan límites letales si el que está detrás de ti, que tiene un poder sobre ti, te lo dice que nada más. Sí, que estás en una estructura estable, organizada, como estaba la población. O sea, no eres uno loco que hace lo que quiere, ¿no? Es que esto está organizado, hay un superior, hay una jerarquía. Es que hicieron migran. Y luego el otro es. El otro simula una prisión. Uh-huh. En las que a uno se les asigna el rol de preso y el otro presidiario o carcelero. Uh-huh. Entonces, bueno, un poco la historia es que se les va un poco de las manos. Al final, los carceleros se meten tanto en el rol que. Sí, que empiezan a humillarlos, a putearlos, y eran compañeros. Y la selección, si te tocaba ser carcelero o prisionero, era aleatoria. Y por el hecho de ser carcelero. Sí, interesa el tema este, está la película de la Ola. Sí. Porque está basada en un hecho real también de una historia que pasó para estudiar esta línea. Una pregunta: ¿se sería creer a los carceleros que eran superiores? No, yo creo que vivía con el rol. Venía con el día tras día, al ir ejercitándose en el rol, aquello. Era un poco demostrar que cualquiera, el objetivo último es cualquiera puesto en una situación extrema, es capaz de hacer atrocidades sin límite, más incluso de las requeridas por el cargo, porque esto es al final lo que hacían de carcelero,
hacían más de carceleros de lo que se les pedía. Ya se les ocurría a ellos cómo humillar, cómo degradar, cómo, o sea, cosas muy desagradables que nunca había hecho. El experimento porque se les fue de las manos. Sí, o sea, tuvieron que abortar, no, claro, el experimento. No, no pudieron acabar porque ya era, lo mataron, vamos, o sea, no. Sí, todo eso por, eran varones, que yo recuerdo si no había ninguna chica, pero bueno, era la época también, varones de clase alta, las mejores universidades, eran capaces. Y esto, claro, les digo yo es para decir, a ver, lo de Alemania no fue una cosa de un loco, ¿eh? Es que arrastró mucha gente porque cualquiera en esta situación hubiera hecho lo mismo. Por lo tanto, puede volver a pasar. O sea, no es un loco cada 10 millones. Las élites armadas, que eran todos... Bueno, participaron todas les escales socials. El que s'ha discutit és el nivell de consciència que tenien en diferents escales socials sobre el que passava. Llavors, ahir s'ha dit que el tema organitzacional, molt jeràrquic, fa possible que el que està baix no sàpiga el que pren les decisions. Per tant, un no sap les conseqüències dels seus actes. I per tant, una societat que controlava molt la informació, val, pues, i aquest és el gran dubte. És probable que hi haguera... És probable que hi haguera gent que no. Els carceleros no van en aquest sentit, van en el siguiente. Una senyora, pues, jo què sé, alemana tota la vida, vamos a decir, tenia una vecina alemana també, però judía tota la vida, que nunca se habían llevado mal, en una situació concreta empieza a insultarla, a delatar sin ser verdad, o sea, hace de carcelero malvado, que hasta ese momento no lo había hecho, habían tenido una cosa, pues, todo lo cordial que son las vecindades en Alemania, o sea, buenos días y adiós. Pero empieza a cambiar las relaciones sociales. Sí, sí. Sí, la maquinària de Goebbels, de la maquinària d'informació de Goebbels, va fer possible això, que la gent assumira legitimació dels processos contra els jueus, i els van assumir completament. Recordeu també que en la guerra d'Algèria, val? Hi ha testimonis claríssims dels pianoars valencians que van estar a l'Alger, quan van tornar van dir que ells no es feien creus de com criades o criats que havien estat a la família durant 15-20 anys, que a més havien menjat allí, que havien compartit llit, que havien criat els xiquets, com en un moment donat assumixen el discurs de que la família que els ha acollit és una família neocolonitzadora i mereix anar-se'n del país i, a més, mereix el càstig més sever. Si no se'n van, els maten, els degollen, no? Tot aquest tipus de processos, moltes vegades, ve per una legitimació del grup, ve per, en el cas de Goebbels, està claríssim que era una construcció, una maquinària al·lucinant per a legitimar processos que no passaven per cap control ètic, ningú hauria assumit això, però travessaven les famílies. És a dir, una de les coses més interessants, i perdoneu que ens estem desviant, però una de les coses més interessants és com els fills arribaven a denunciar els pares. Els fills, els infants de Hitler, que deien, rebien premis si descobrien que els seus pares tenien amistat amb jueus o tenien idees comunistes, etc. És a dir, que travessava les estructures familiars fins a extrems increïbles, no? No, però se sentien... Sí, però dins de la jerarquia dels infants de Hitler, aquell que denunciava més persones tenia més reconeixement. D'acord? Per tant, hi havia una lluita per a trobar defectes, trobar problemes, d'acord? I trencaven la barrera familiar, és a dir, nosaltres ens acut no protegir els pares, actualment, però ells sí que la podien trencar. Tu volies també... Sí, quería hacer un paréntesis de los experimentos por las compañeras, porque yo creo que estamos dando una imagen de los experimentos en psicología. No. La... Todo viene por un error mío y asumo, y es que yo en ciencias sociales no veía la experimentación porque asumí experimentación e intervención. Y sí que hay intervención, y ahora sí que lo veo claro. No, es que quería comentar un experimento que hemos hecho en mi grupo de trabajo. Yo estoy en el IDOCAR, el Instituto de Recursos Humanos y Desarrollo Organizacional, entonces el experimento fue que tenían que competir, de hecho la base era la psicología evolucionista, entonces lo hicimos con estudiantes de psicología y el tema es que tenían que, la excusa era que estaban
estábamos probando un software para selección de personal. Y entonces lo que hacíamos era que tenían que competir con otra persona para una plaza de prácticas en una empresa, y entonces competían con una chica muy atractiva y con una chica poco atractiva. Entonces, bueno, ya el proceso de encontrar la atractiva y la no atractiva de la marinera, porque todas las chicas son guapas, era un problema encontrar la otra, la menos atractiva, y además tenía que ser de las mismas características que los estudiantes, de su misma edad, aspecto, etcétera, ¿no? Bueno, cuando conseguimos, después de mucha selección, encontrar a las dos chicas, entonces las participantes eran solo mujeres, estaban contestando a una serie de preguntas que se les hacían y estaban viendo a su rival proyectada al mismo tiempo en el ordenador. Y entonces lo que salió al final, bueno, lo tenemos publicado, es que las chicas que competían con una rival atractiva pensaban que tenían menos posibilidades de conseguir el trabajo que las que competían con una rival menos atractiva. Entonces sí que se diseñó, quiero decir, que eso es un experimento. Sí, no, sí, es un experimento puro y duro, porque nosotros no dábamos nada. Claro, pero en toda la experimentación hay manipulación de variables. Siempre tienes grupo experimental y grupo control. Y en nuestro caso, una será en el grupo experimental y otra será en el grupo control. De verdad, esta es exploración. Lo que más me cuesta, a mí la duda que me surge en ese experimento es, para ti, que es una, o sea, ¿cómo definir la chica atractiva? Porque el teu... Igual que la jueces, o sea, poniendo fotos, atractivo físico, exclusivament. I además, perquè coneixes el grup, el grup que posàs... Perquè, per exemple, una dona gitana és molt atractiva. Una dona gitana és molt atractiva en els estàndards de la gent gitana. Molt, molt atractiva. Però una dona atractiva en l'estàndard dels universitaris de la nostra Universitat de València ja no és tan atractiva, d'acord? I, per tant, és que tindre en compte també els cànons culturals que darrere de... Sí. És complex, sí. Jo m'apuntava, no, però a mi m'ha vingut molt bé, perquè m'ha enriquit, m'ha fet més complex el discurs. Lo de Enigma en Finbardo y otras cuantas cosas más entra dentro de un capítulo que ahora llamamos Experimentos Prohibidos. Entonces los cuentas porque ya sucedieron, ya están hechos y hay que aprovechar ese conocimiento, pero vamos, ni borracho el rector o el ministro que sea te van a autorizar algo sin mirar. Claro, eso explicaba eso, las psicologías son una barbaridad, sí, pero lo explicaba que los tenías límites éticos en la cuestión. Claro, por eso que os hemos contado dos bárbaros, pero porque tienen 40 años de viejos o 50, ahora mismo eso todo es imposible, hay mucho más control, etcétera. Yo creo que no se entiende, ¿no? Que yo crec que des de la filosofia de la ciència, com a mínim, que és un àmbit que jo treballo. O sigui, sí que un experiment, vull dir, la definició experiment jo crec que és molt més abstracta de l'únic que estaves comentant tu, no? És a dir, tu t'interessa si una variable, per exemple, causa una altra variable, tu el que fas és, agafes una mostra, separes dos grups, i la noció d'intervenció és molt abstracta. Intervenir vol dir canviar una variable d'un grup, sense canviar l'altre i veure si això provés una certa. Això és manipulació experimental, no és el mateix la intervenció que la manipulació, no ho ha. Intervenció és que... Sí, per distingir que és un experiment de què no ho és, jo crec que sí. Fixeu-vos, a veure, estaríeu d'acord amb mi que estem... que les realitats enteneu que són diferents, però els termes que utilitzeu per a referir-vos a elles són diferents. En psicologia tu diries que una... És que no sé en psicologia, lo que es experimento está definido ya, no depende de nosotros. Tiene que cumplir una serie de requisitos para que se considere experimento. Sí. Pero no es opinable. Y uno de los requisitos es ese... Yo digo que sea opinable, yo digo que la filosofía está definida también, pero mejor es de otra manera. El que parlaven abans amb els estadístics, que, per exemple, en una matriu de dades, utilitzar els inputs que tu trobes, per exemple, un càlcul d'indicadors, els apliques, d'acord, a diferents... i obtens un nou input, una nova matriu de dades, d'acord? Als estadístics això li diuen experimentació, d'acord? Controlas todas las condiciones, sí.
del experimento y manipulas variables, las que necesites según el objetivo de tu investigación, eso es un experimento. La intervención es otra cosa, la intervención es que tú cambias algo. Pero manipular una variable no es intervenir. Supongo, o sea, sí, en sentido estricto, pues sí. En el sentido coloquial de la palabra, sí, sí, pero en el sentido... No, es adulto evidente. No, porque está... Yo creo que es cuestión de un igual. Intervención es que yo a ti te doy jarabe y a ella no. Sí. Porque es una cosa así orgánica. Pero es una variable dependiente independiente, estamos hablando ahora mismo. No, pots... Però sí. Pots utilitzar-la, depenent o la independent, o sigui, no... No, és l'acció que tu no. Haces en el grup experimental i no en el control. De totes formes, esto no sirve... Però què diferència? Espera un moment, esto no sirve para una cosa que yo creo que hablamos el primer día, que cuando te pones a trabajar en un grupo de investigación en el que no son todos de tu carrera, lo dije, hay una cosa que dura meses a veces, que es traducir. O sea, que yo digo que no tenía que no sé qué, y el otro me dice, espera, pero tú cuando dices tal, quieres hablar, no sé qué. Pero para entenderlo bien, ¿quina diferencia entre, para entenderlo bien, manipular una variable e intervenir? ¿Qué no me acabas de hacer para entenderlo bien? Es que probablemente realmente para ti no la haya, ¿sabes? Porque lo que nosotros entendemos por manipulación para ti es una intervención, y si te pones en sentido estricto, pues realmente cuando estás manipulando estás interviniendo. Pero en psicología la intervención no se entiende de esa forma. O sea, se entiende de manera más estricta. No. Intervención. O sea, para mí era el misterio que es experimentación en filosofía. En filosofía se experimenta. No, pero en filosofía de la ciencia se estudia lo que hacen las ciencias. Eso sí, claro, ya. Y por lo tanto, claro, por eso es otra cosa. No, pero claro, yo estaba viendo la explicación de filosofía de la ciencia, que es la profesora que fan... Sí, filosofía se experimenta por poquíssim, pràcticament és igual, però vull dir, però... Per això, quan dic filosofia de la ciència, vull dir, la disciplina que estudia... No tinc el full. ...procediments fan les ciències. No tinc el full. La psicologia, les socials, la física... Quina hora és? Si hi ha cosa en comú o no. Per això deia que m'interessa com ho feu servir, perquè... Algú té un foli i fem el control de signatures? Perquè no me l'han passat. Està baix? Ah, doncs baixa'l. Baixa'l, doncs. Digues que... No, el que hacen las ciencias entre ellas. A veure, jo crec que, de veritat, crec que ens estem movent en tema terminològic, però les realitats són clares. És a dir, per exemple, que tu li dones un got en una aspirina a un i un got en una aspirina a un altre, d'acord? En estadístiques i en dades, que no és donar-li a ninguna persona res, en dades seria que tu simules que a aquesta li dones A i a l'altre li dones B, d'acord? Un ha estat real i l'altre no, i l'exercici seria el mateix. On estan els límits? No ho sé, però el que és important és que ens donem compte, d'acord, que la terminologia no és el... no hauria de ser el problema, d'acord? La terminologia és que estiguem dient a realitats que volem buscar iguals, perquè volem centrar-nos en trobar un objecte d'investigació comuna, doncs estem utilitzant termes diferents. I la veritat és que quan treballes en un grup interdisciplinar, a mi m'agrada molt, a mi és una cosa fascinant, perquè és que no saps per on aprendràs. Gran sorpresa, de veritat, no saps, cada vegada dius, ala, això ni m'ho esperava, però aquí hi ha un procés en el que estàs d'acord que una, la manera de referir-te a l'objecte d'estudi és la mateixa, els termes que utilitzis i els factors són els mateixos, d'acord, i per tant, el que vas a fer serà entenible per tots, i cadascú té un rol allà dins, no? I em sembla fantàstic, em sembla una cosa molt interessant, molt interessant, fa créixer moltíssim. I és quan fracassa, no? No, un espai per explicar això on hem arribat uns pocs, però que tothom podria arribar si fa aquesta feina, aquest esforç. Sí. Jo me'n recordo precisament treballant en economistes que els deia que les teories macro, i les teories macro, i un dia en diu una, diu, però tu què estàs referint a teoria macro? I dic, doncs quan és macrosocial, diu, ah, val, perquè ells tenen la macroeconomia, res a veure, val? I això que, si voleu, vaig acabant i continuem la discussió, val? Volia donar-vos, volia portar l'accent sobre l'interessant que és que parlem de macrosociologia, és a dir, quan la nostra observació el que fa és enfatitzar l'anàlisi de sistemes socials i poblacions a gran escala, d'acord? I el que fa és enfocar majorment al nivell estructural, social i freqüentment al nivell d'extracció teòrica, d'acord? Per exemple, macrosocial seria, doncs,
un estudi de la... Mira, una cosa claríssima, els indicadors de l'ONU de desenvolupament humà, absolutament macrosocial, d'acord? O, per exemple, un altre seria l'esperança de vida, que és una part de l'indicador, d'acord? L'esperança de vida no té sentit calcular-la per a poblacions xicotetes, en absolut, encara que a Xina i tot hi ha publicacions on hi ha esperances de vides calculades en poblacions on hi ha moltíssimes edats on no hi ha cap mort. Llavors, aquesta és una de les coses que hem de tindre presents. És a dir, on estan els límits de la semi-experimentació estadística? Puc jo calcular una esperança de vida en una població petita si, per exemple, l'edat de 12 a 19, de 21 a 35 i després de 60 a 69 no hi ha cap mort? Com calculo jo l'esperança de vida? Com dona anys de vida a aquestes edats? És impossible. Imagina i tot, veureu que hi ha càlculs d'esperança de vida. D'acord? I això també és una crítica que es fa a la semi-experimentació amb estadística. Fins a quin punt el resultat d'una regressió el pots aplicar tu a una matriu que no té res a veure amb lo que tu has, amb la matriu que tu has utilitzat originàriament. Gràcies, Daniel. No. Estem parlant de la diferència entre macrosociologia i microsociologia. Val? Una altra qüestió interessant és l'altra perspectiva, la que està oposada a la macrosociologia, és la microsociologia, que concerneix els individus, les famílies, o, per exemple, empreses, d'acord? O altres aspectes constitutius d'una societat, d'acord? El que fas és, imagineu una matriu de dades, on cada línia, és una unitat. Pot ser l'individu, pot ser, si treballes en llars, els individus estan encaixats en un nivell superior, que són les llars, vale? I si treballes en empreses, els individus encaixen en un nivell superior, que són les empreses, etc. D'acord? Però estàs fent microsociologia, perquè tu ets capaç d'anar cada individu. D'acord? Val? Quan treballem amb mostres, la inferència cap a la societat té que ser perfecta, què vos he de dir, d'acord? I l'estadística ha avançat molt per assegurar-nos la inferència, però tot i així, no hi ha res com treballar en registres, d'acord? No, és lo ideal, d'acord? I per això vos avançava que en el cas de Nova França, el registre de població que tenien, pues, permetia moltes més coses. No cal inferir què és el que representa tal cosa a la població perquè tens tota la població, d'acord? Val, anem a l'exemple que vos volia comentar, d'acord? Perquè s'hi barregem moltes coses, d'acord? Mireu, tenim la teoria de la transició demogràfica, jo no voldria repetir-me, digueu-me, això ja ho sabem, ja ho han explicat a classe, però clar, quan jo vaig vindre i havien dit que ja havien mencionat la teoria de transició, dic, ostres, llavors a mi m'han llevat la possibilitat de parlar de la teoria de transició. Freneu-me si estic repetint. No puc tolerar-ho. Fixeu-vos bé que el que tenim és les taxes de natalitat, val? La teoria diu que estan una miqueta per dalt les taxes de mortalitat, val? En poblacions del passat és necessàriament així? Primera pregunta. En poblacions del passat és necessàriament així? Que les taxes de natalitat estiguin per dalt de les de mortalitat? No. Val? Llavors, fixeu-vos que ací hi ha una concepció teòrica que no necessàriament es compleix. No necessàriament es compleix. Vale? Les taxes de natalitat en la fase 1 estan per dalt de les de mortalitat, però totes són molt altes. De manera que quan hi ha crisis de mortalitat, la mortalitat supera la natalitat i hi ha pèrdues poblacionals, d'acord? Per tant, la població decreix. Val? No, això és una teoria. Una teoria. Després veurem com estem respecte a la teoria. ¿Vale? La teoria de transició té això, una fase on totes les taxes de mortalitat i natalitat són molt altes i després la de mortalitat comença a baixar primer que la de natalitat. ¿Vale? Això també sabem que no és del tot cert. La societat francesa va començar a baixar primer les taxes de fecunditat, després la mortalitat i després va fer aquesta ampliació. ¿Vale? Fixeu-vos bé, com més diferents són les taxes de natalitat i mortalitat, és a dir, la natalitat roman elevada i la mortalitat cau molt ràpidament, expliquem el boom demogràfic. El boom demogràfic és cert o no és cert? El boom demogràfic és cert. I el boom demogràfic no ha parat encara.
en grans, en els països occidentals, el punt demogràfic ha parat fins a tal extrem que estem fent regressions poblacionals, i en zones d'Àfrica el punt demogràfic no ha parat encara. Val? Estem en una societat, una població mundial en què conviuen societats que estan envellint i el seu problema més important és qui ens pagarà les pensions, val? I societats que diuen ens moren tants xiquets que hem de tindre més xiquets per a reemplaçar els que se'ns han mort. Fixeu-vos, i estem convivint, val? D'acord? Mireu-vos, fixeu-vos bé. Nosaltres ja estem parlant des del món occidental que la teoria de la transició demogràfica s'ha acabat i estem en poblacions estables i fins i tot en alguns llocs poblacions decreixents. El cas d'Espanya, actualment és la població decreixent. Val? Sense immigració no hi hauria creixement, sinó i tot sabem que estem, la immigració ja no està portant suficient com per a que contrarrestar, compensa el saldo natural negatiu que estem tenint. Val? Per tant, estem en aquests processos. I som únicament la societat espanyola? No, la societat polonesa, les societats bàltiques, no sé si totes, però diria que Alemanya també, estan en aquests processos. D'acord? Val? Llavors diríem que s'ha complit la transició demogràfica. No? Val? És una teoria absolutament inductiva. Val? És una teoria molt poderosa perquè fins i tot és predictible. Sabem que tots els països estan anant cap a la mateixa intencionalitat o en la mateixa direcció. Tots estan baixant, d'acord? Amb intervenció, no intervenció, de manera més ràpida, menys ràpida. Fixeu-vos bé el que significa per Àfrica el control de les malalties infeccioses quan als anys 80, 70, 80 arriben les vacunes i vacunen sistemàticament els xiquets. Què significa això? És un enorme canvi en les conductes demogràfiques, d'acord? Val? Val. Per tant, fixeu-vos bé, una inferència feta a partir de què? Quines són les dades? Mireu, les dades, al meu origen, són els registres parroquials. El que es fa és una cosa tan senzilla com comptar les morts anualment i comptar els naixements anualment. Fixeu-vos, una cosa tan senzilla. I els països van acumulant això. Res més. Avui en dia la cosa és més complexa, tenim moltes més dades, val? Però fixeu-vos bé, val? Que avui en dia sabem de la predictibilitat que té, sabem que tots anem en aquesta direcció i sabem que, per exemple, quan agafeu les prospeccions de població de les Nacions Unides, que són les dades més fiables que tenim avui en dia sobre cap on va la població, les agafem als anys 2000, les agafem el 2010 i les agafem actualment, d'acord? Cada dia hi ha més països que han fet la transició de la fecunditat. Val? Una vegada la mortalitat s'ha controlat, la transició que queda per fer és la fecunditat. D'acord? Val. Llavors, una cosa importantíssima, tindríem una lectura evolucionista de la transició demogràfica? Quina lectura podríem tindre de la transició demogràfica? A part, deixem-nos estar les distopies, que sabeu que els mitjans de comunicació estan darrere la distopia i estan fent créixer totes les distopies possibles. Anem cap a un desastre absolut, no hi haurà qui ens pagarà les pensions, no hi haurà res, bueno, absolutament fals, perquè en un país amb unes taxes d'atur com les que tenim, val? Si posàrem la gent a treballar no tindríem tants problemes, d'acord? Però bueno, les construccions de relats són molt intencionades. Val? Llavors, fixeu-vos bé que li podríem fer una lectura evolucionista, que seria la següent. Seria en unes societats on s'ha maximitzat la supervivència, val? És a dir, la supervivència, els individus naixen i som al 100%. Una generació naix i si no mor ningú en el primer any de vida, el 100% està ahí. Si no mor ningú el segon any de vida, estem al 100% per ahí. Val? Però arriba un moment en què la biologia, val? És la que ens marca la mort. Llavors parlem de rectangularització. Avui en dia estem, abans la supervivència era a Xina, imagineu-vos bé, val? Primer any de vida moria molta gent i després la supervivència. Val? Ara avui en dia hem fet a Xina els anys 70, els anys 80, els anys 2000 i cada vegada estem rectangularitzant més. Per tant, posem-nos en el que és tota la vida cultural que tenim, tota la nostra forma de relacionar-nos, tota la forma que tenim de passar-nos informació i d'accedir als recursos que tenim, en una societat en què hem maximitzat l'existència.
Cal tindre tants fills? No. És que no maximisem només l'existència, sinó que maximisem també la criança. Hi ha teories contradictòries que són molt interessants. I fins que una no supera l'altra, podríem dir que la gent té fills tard perquè és el millor moment per tindre fills. I tindre fills més pronta no és un bon moment en aquesta societat per tindre'ls. I parlarem de serveis socials, dels permisos de maternitat, de que les taxes d'atur entre la gent jove és elevadíssima, sí, d'acord. Després entrarem en això. Val? Però fixeu-vos bé que si hem reduït moltíssim la mortalitat infantil, val? I hem maximitzat l'existència, és a dir, que cada vegada hi ha més gent que viu els màxims anys de vida, doncs és probable que no cal una reproducció tan intensiva, perquè ocupem l'espai social més gent que mai. Toda la gente que no, universitarios o etcétera, que no han encontrado trabajo aquí, que han tenido que irse a otros sitios, que están en edad de tener hijos y están teniendo hijos en otros países, ¿eso dónde cuenta? ¿En el otro país o cuenta si son españoles para España? O sea, tres preguntes. Val, la primera, no li veus la caire evolucionista. No. Dins de la reproducció social és probablement la teoria més potent en termes evolucionistes, perquè ens fa veure que estem en un període en el que hem canviat absolutament formes reproductives del passat, val? I ho hem fet de manera molt eficient, res més. Estem donant vida a tots i als màxims anys de vida a tots aquells que naixen. Val? Evidentment no podem trobar, no busquem un paral·lel en l'evolucionisme perfecte, perquè no té sentit, estem tocant població i tocant societat, no? Però des de punt de vista. El tema de la immigració és molt interessant, val? I és complex. I és quan passarem a la microsociologia. Després passem. Jo ara faig un parèntesi, t'ho explico, val? Sabem que els migrants, quan arriben ací, amb el seu cicle de vida, arriben en un moment ideal per reproduir-se. Val? Han tingut un període en el que el projecte migratori ha estat molt intens, ha estat un objecte de molts canvis en la vida familiar i personal, i quan arriben ací se senten, i sabem que als pocs un o dos anys d'estar ací tenen taxes de fecunditat elevades. Val? Quan tenim profunditat suficient per observar què passa, val? I aquí la cosa és complexa, és que hi ha una tendència molt gran a tindre les mateixes taxes de fecunditat que la gent que no ha migrat. Que no ha migrat, la gent autòctona, diguem-ho. La gent d'origen. Sí. Sí. El no migrant. Val? Això cada vegada ho veiem més clar. Però hi ha... Això és mimetització, no? Eh? Mimetització. Diguem-ne que en un medi social, val? Tu saps que comportant-te d'aquesta manera tens la mateixa possibilitat d'accedir a l'èxit que els que estan actuant així, més o menys, és maximitzar la mateixa manera. Fixeu-vos bé que és més complexa la cosa perquè hi ha grups de migrants on les formes tradicionals de vida encara estan permanents, llavors no tenen els fills que tindrien, i parla dels magrebins, en la societat valenciana dels magrebins, val? No tenen els fills que tindrien al seu país d'origen, però tampoc tenen els pocs fills que tenim ací. I fan que en pobles de 10.000 habitants, doncs, per exemple, un quart o més d'un quart entre la meitat de la població, 0 o 5 anys, sigui magrebí. Hi ha pobles així. Passa l'introvés un poquet a la població xinesa, no? Que pareix que tenen molts fills. No? Tenen dos fills. Tenen més fills que allà a la Xina, però no passen dels dos fills. Així hi ha el tema d'identitat, perquè estan educats en unes formes d'identitat i clar, obeixen a uns valors propis de les seues societats d'origen i els valors d'adaptació, sí. I el tema d'identitat és important en sociologia, és a dir, si tu no complixes en la identitat en la que t'has educat, la teua societat d'origen es rebutja. Si tu deixes de ser una dona de casa i eres una dona magrebí i no cuides del marit i no portes el vel, encara que estigues a 2.000 quilòmetres de distància, el grup social de control
et diu, compte que t'apartes de la identitat teua, tu ja no eres. Una pregunta, sí. Sí que ens estem desviant molt, però m'interessa. Estem compte el fet que, per exemple, molts dels que venen són homes i, per tant, la dona és d'aquí, suposant, moltes vegades, i potser això també fa que... O el fet d'immigrar també fa que comences a trobar una parella molt més tard i per tant acabes ficant-hi molt més tard i per tant això també suposo que... Vull dir que si no tinguessis en compte tot això potser la seva voluntat seria tenir tants fills com en tenen allà, però tot això, el fet que la teva parella sigui d'aquí, el fet que estiguis molts anys viatjant, suposo que fa... No sé, però pregunto... Sí, sí, és... Hi ha moltes preguntes ahir, però et diré que parelles mixtes entre magrebins, poquetes. Ah, sí? Sí, entre magrebins. Magrebins homes, magrebins dones, poquetes, no són les més mixtes de tots. Mentre que és normal en poblacions sud-americanes, hi ha moltes parelles mixtes entre poblacions sud-americanes. Però aquesta població, encara l'efecte religiós, l'efecte de la identitat és molt, molt present. L'adaptació al sistema social nostre és moltes vegades molt dur per a ells, d'acord? No estic justificant la religió fonamentalista, no. Estic dient que en temes d'identitat, i ho hem de tindre en compte, això significa un xoc. Val? I fins que no s'adapten i legitimen la necessitat de fer el canvi, val? No el fan. És una cosa així. I finalment, per lo que dius de si els fills que tenen els estrangers, hi ha manera de saber-ho sempre que els xiquets siguin registrats en el registre de persones residents a l'estranger. Generalment sí. Generalment el fan perquè els convé. Els convé. És a dir, tu no perds res si no et registres, però sí que guanyes si registres. Perdó, com ho he dit, eh? Això compta en Espanya o on han nascut? Compta en Espanya? Sí, compten, si vols els afegeixes en... Sí. En el registre, sí. Com però desgraciadament no estan tinguent molts fills tampoc, perquè s'ha fixat que el projecte migratori és un projecte estressant. Ja. Saps? I fins que no estàs assentat, etc etc. I a banda, allà on van també, tret de que vagis a Noruega, Islàndia, Suècia i Dinamarca, on tenen fills a edats més baixetes que nosaltres, majoritàriament a França, a Anglaterra, a Gran Bretanya, perdó, i a Alemanya, i llavors els sis fills no es tenen edats tan baixetes com a Dinamarca. Lo digo porque lo sufro en mis carnes. O un hijo. Con mi hija y mi nieto. Que generalmente las prestaciones sociales, mi hija está en Suiza hace muchos años, y las prestaciones sociales que tienen ahí son una birria, o sea, no hay ningún tipo de facilidad para tener hijos, ni guardería te toca, o sea, te seleccionan a ti para la guardería, no seleccionas tu guardería, te toca los días que la guardería decide, que a lo mejor son tres, o son dos mañanas, o es X, el resto del tiempo te tienes que buscar la vida, no hay seguridad social, quiero decir que son toda una serie de cosas que, aunque quisieras tener más hijos, es que es imposible, porque bueno, te toca, no te va a pagar la persona, la guardería más barata vale 1.800 francos tres días a la semana, así todo, ¿no? La solución está en que tengas un alto salario para poder acceder a los recursos. Sí, sí, pero por mucho que quieras, es que es muy difícil tener más hijos, aunque quisieras, ¿no? No, pero ahora tienen la fecundidad más alta que nosotros, están llegando al, claro, al índice de reemplazamiento. Claro, sí. Si hay ayuda, hay facilidad, claro, la natalidad más alta. ¿Us heu donat compte? ¿El? Ahora sí somos los más bajos, competimos con, si es que hay competencia, con Italia, a veces ellos están más bajos, pero sí estamos más bajos. Y cuidado que el 95 estuvimos ya muy bajos, fuimos el 95 tuvimos un récord muy muy bajo de fecundidad. Vale, fixeu-vos que hem fet un salt, eh? Estàvem fent un salt macrosociològic, una perspectiva macrosocial, mirant com un procés, mitjançant un procés inductiu que el que feia era sumar evidències de com havien baixat la natalitat, la mortalitat al llarg del temps i com havia crescut la població i com hem arribat on ha arribat, val? Ens permetia elaborar una hipòtesi que més o menys és predictible perquè sabem que s'està complint. Però, cuidao, no podríem haver-la elaborat i haurem dit, ei, jo em jugo 20 duros a que tot això passarà. No, senzillament estem veient que, per tant, el caràcter d'evolucionisme social és interessant, és interessant, és un repte. Val? I ara fem el pas a la reducció de la fecunditat. I ara vaig a dir una cosa, si diguem natalitat als canvis dels fills en una població, diguem fecunditat en els canvis de tindre fills en una dona. Val? Veieu el canvi d'escala? Val? I fem el canvi de concepció, anem a la microsociologia, d'acord? I ara vos dic un relat completament diferent, val? Després anem, i el relat és el següent. A partir dels anys 70, la majoria del món occidental,
mitjançant unes tècniques de control de la fecunditat, el que fa és anar tenint els fills, va tenint els fills que vol i quan vol. O sigui, planifica quan els té i molts en té. I de vegades els planifica en relació a quan tenen les vacances. Fixeu-vos com està elaborada la cosa. És a dir, vale? Fixeu-vos com hem arribat a planificar. Vale? Què vull dir en això? Que a partir dels anys 70, i és una cosa que no tenim en compte, cada vegada va assentant-se més en la població femenina l'ús de mètodes anticonceptius, també en la masculina. La qüestió és que la fecunditat és una decisió. Val? Abans doncs, no era una decisió. No era una decisió. Ara la fecunditat és una decisió. Val? Si és una decisió, quan decideixen les persones tindre el fill? I estem en anàlisi micro, sociològica. Val? Quan decideixen les persones tindre el fill? Val? I per què decideixen que és el moment de tindre fill? Doncs els estudis en microsociologia, que el que permeten és, mitjançant un recull de dades, o si vols registres de població, tu veus la dona, normalment es fan estudis de dona i estudis de parella, però pots, anem a simplificar-ho, la dona la veus, la vas seguint al llarg de la vida i vas veient en cada moment quina situació laboral, educacional, habitacional, de parella, té, en cada moment. Val? Llavors, veus quan té el fill, descomptes 9 mesos i dius quina situació tenia quan va concebre el fill. Val? I això és deductiu, és una inferència deductiva, i el que et permet és veure que a Espanya, en aquest cas, quan interpretem la fecunditat com un procés de decisió, veiem clarament, amb dades del 95, que les dones tenien fills només quan tenien feina segura o els homes tenien fills quan tenien feina segura. D'acord? Per tant, feina segura, estable, haver-se casat, és a dir, totes les pautes de la transició a la vida adulta seguint un camí, val? Haver fet una parella estable, haver... Val. De manera que sabem què és el que fa que un context siga favorable per a tindre fills i un context no siga favorable per a tindre fills. Val. En el nostre cas i en aquell context era claríssim que la situació laboral era el que explicava la diferència entre tindre fills i no tindre fills. D'acord? Per tant, penseu bé, si això li sumeu, que el calendari de cicles de vida ha anat canviant, avui en dia tots tenim assimilat que treballar a 16 anys és una barbaritat, d'acord? Necessitem una formació al llarg de la vida, per tant, allarguem els anys d'escolarització, val? Per tant, acabem amb 24 anys la universitat, fem un màster, ens situem amb 28 anys entrant al mercat de treball. Val? Val. Ara, diverses preguntes. En termes d'eficiència, és això eficient? No és eficient? Els hauríem de tindre més prompte? Una pregunta. Val. Segona, contradiu la transició demogràfica tal com hem explicat abans? O pot ser que utilitzem dues teories, una macrosocial i una microsocial? I estem còmodes, no passaria res. Val? L'altra pregunta, i esta sí que fa mal, eh? Esta sí que fa mal. Si resulta que tots necessitem invertir al mateix temps en educació per estar a punt i tindre un lloc de treball, val? Per què en els països escandinaus tu veus normal anar-te'n a una plaça i veure que està ple de pares, pares, no mares, pares, alimentant amb biberó els seus fills i ronden entre els 25 i 26 anys. I tu, així, per buscar un pare que alimenta un fill amb 25 i 26 anys, has de fer molts quilòmetres. Per què en algunes societats això és possible, però en altres no? I així entra el terreny de la política. El terreny de les polítiques. Està passant en Suïssa també. Val? El que passa és que, com ells són un país ric, tenen un altre narratiu molt diferent al nostre, perquè bueno, doncs quan tens els diners suficients et pagues els serveis, i si no, com està la legitimitat que et quedes a casa a criar el teu fill si ets dona, no passa res. Val? Per tant, fixeu-vos bé, que estem parlant de països on les taxes d'atur són pràcticament nul·les, que s'incentiva que les dones i els homes treballen d'igual manera, d'acord? Que s'incentiva la paternitat, perdó, el permís de paternitat, no de maternitat, de la mateixa manera que maternitat, és intercanviable, no és intercanviable, perdó. El pare està obligat, en els primers anys, primers mesos de vida, a cuidar del fill,
per a crear aquests lligams, aquests llaços emocionals igual que la mare, d'acord? La qüestió és que, siga com siga, tenen fills d'edat més joves, val? Tenen, per tindre els fills d'edat més joves, vale? Tenen probablement més possibilitat de tindre un mes, i tenen una fecunditat més acostada, molt més acostada al nivell de reemplaçament. Val? D'acord? També que no n'hi ha perill, els perills que poden tindre en societats menys estat de benestar, si es tenen un fill a soles també. La cobertura social que tens a Suïssa, o a Finlàndia, etc. És molt més gran, l'estat te va acompanyar en aquesta sí. L'estat t'acompanya quan perds el treball, l'estat t'acompanya quan decideixes tindre un fill, etc. etc. És un descrèdit social. És això la... Sí. S'ha normalitzat tant aquest rol, val? Que no fer de pare, no estar donant-li el biberó, no jugant al teu fill, és el contrari de si. Així encara, el rol de masculinitat... És un hàbit, ells no eren... Mira, nosaltres vam fer un estudi qualitatiu fa uns quants anys, tu estaves dins d'estudi, que estava a Noruega també, no me'n recordo si tu estaves. Un estudi qualitatiu i preguntaven sobre l'experiència de la paternitat. Val? Pues quan es va instal·lar el permís de paternitat, molts pares et diuen, és que jo estava esperant el permís de paternitat per anar-me'n a pescar. Val? Val? Però en el pas dels anys, ells han anat rectificant la política, fent-la més clara, saps? Fent-la més ajustada, que la gent no s'escape, però al mateix temps la norma social ha anat canviant i està mal vist aquell que té uns recursos socials que els utilitza per a una finalitat diferent a la que han estat creats. Això està molt mal vist. No, allà. Que si un hombre hiciera eso sería un mal ciudadano, tan mal ciudadano como cuando yo voy por la calle y me pido una tía, tira un papel delante de mí y no puedo hacer nada aquí, porque me vienen a mí. Bueno, pues allí es un mal ciudadano porque pagamos todos el barrendero y el sucio mientras no lo repasamos la renta. Lo mismo que si un padre no hace de padre. Pero es una presión social, puramente social. En Suiza el padre, cuando nace el hijo, tiene un día. El dia de nacimiento, punto. No tiene ningún permiso de paternidad. Que poc es parla del cas suís, que poc es parla. Y luego, por ejemplo... Y le tenemos idealizado la ignorancia. Sí. Pero Suiza fue el primer país de Europa a conceder el sufragio femenino en 1967. Sí, amb moltes escales. Sí. Estaba allí tampoco, pero me refiero en general a Suiza, porque Europa no, no tiene nada que ver Suiza con Suecia. A veure, hi ha mecanismes de bueno, jo són temes que ella sap molt més que jo, però hi ha mecanismes democràtics molt més de democràcia real a Suïssa que en altres països. Val? Després, l'escala administrativa lligada a territoris molt xicotets, cantonal, respecte a les llengües, però és veritat que hi ha altres coses que no... No. Val, llavors, jo volia acabar dient, hi ha dues realitats, evidentment no hi ha dues realitats, hi ha contradiccions, jo diria que no hi ha contradiccions, de vegades tenim teories paral·leles i les hem de fer funcionar perquè la nostra mirada és diferent i no fa res, estem analitzant la mateixa realitat social, no passa res. Però és que jo penso que particularment en les dues teories que mencionat tu encaixen molt bé, totalment. És que per explicar com a macro n'hi ha millor qualitat de vida i n'hi ha més esperança de vida i més mortalitat infantil, has de conèixer que la societat té més recursos... Però tens una falla molt gran, i és que tota la part gran de la transició demogràfica es fa abans de que vinga la revolució anticonceptiva. Llavors, no podries explicar tota la transició demogràfica només des de 1975 fins ací, saps? Ja, però a part de la fecunditat sí, però per a part de... ja... O sigui, no, tens que utilitzar les dues i en algun moment encaixen. Per exemple, en la reducció de la fecunditat als països africans que ja han fet la transició de la fecunditat, als països asiàtics que ja ho han fet i sobretot als països latinoamericans, que sabeu que en els últims 20 anys ha fet una revolució de la fecunditat al·lucinant. Si tu mires les dades dins de la normalitat de la fecunditat, estava abans de les societats industrials, està molt concentrada en 6 mesos.
no estava distribuïda xerrosament com si hagués que la fecunditat no té cap control. Estava, això és el llibre de Ronenberg, d'Internal Time, que és un biòleg, per cert. Tenien fills a uns 6 mesos. Exactament, perquè era quan havia temps d'estar... Això no era una desinfecció. Això, això és complicadíssim, perquè hi ha la teoria del fotoperíode, que és la més biològica, és dir, que és quan la naturalesa es desperta, la llum... La, hi ha llum i calor, intervenen la llum i calor. Val? I després hi ha les més culturalistes, i és evident que, nosaltres ho acabem de provar, que per a Espanya fins a l'any 80 la religió té un paper clau en la distribució estacional dels... dels naixements. La gent, durant la Quaresma, no es posava a fer fills, i quan acabava la Quaresma, el que passa és que la Quaresma coincideix en el fotoperíode. Val? La gent es casa a la primavera, no? Abans no passava això, sí, també, però és que la religió et prohibia casar-te en certs moments de l'any. Sí, hi havia una certa regulació. Val. Estem preparats per a fer ciència interdisciplinar i interdisciplinar? Què trobeu? Anem per camí? Vale. I jo crec que ja està, perquè a més crec que ens hem menjat el temps, no? Val. Bé. Sí. No, és l'última, perquè ja decreix la població. El que no sabem és... No sabem quan... O sigui, anem cap a poblacions estables, cada vegada anem cap a poblacions estables. Val? Per tant, una cosa que és predictible és que siguem, que continuem sent poblacions estables. Val? Això és el més predictible del que hi ha ara damunt la taula. Un desastre natural, sí. Cuidado. Vamos a ver. Lo que estic fent és dir que cuidar on construir distopies al voltant de tot això, i que sí que és veritat que la estructura demogràfica té a veure amb com pagarem les pensions, però el que és més important és que, depenent de quin sistema de pensions fem, si solidari, no solidari, si... La prova més gran és que si tota la gent que està a l'atur estiguera treballant, tindríem un superàvit que podria acumular fons de la pensió de la Seguretat Social per a molts anys. Vale? Que això s'ha fet en altres països, han estat molt eficients. Durant uns anys va haver una... Fins que arribar qui va arribar, sí. Che, doncs ja estaria. Si teniu preguntes... Gracietes. Gràcies.